Bé, en primer lloc, moltes gràcies a l'ADENC per convidar-nos i per comptar amb nosaltres per aquest cicle de xerrades. I res, nosaltres farem una pinzellada del que és el dret ambiental i quines eines i quins mecanismes ens permeten intentar, amb el dret, protegir el medi ambient, el territori i les espècies i els hàbitats. Dic pinzellada perquè evidentment necessitaríem moltes xerrades com per desenvolupar absolutament tot el dret ambiental, però intentarem amb l'hora que tenim deixar anar 4 idees perquè el més principal. En primer lloc parlarem del dret humà al medi ambient, és a dir, és el dret individual i col·lectiu que tenim tots plegats de gaudir d'un medi ambient sa, sense elements contaminants, dret a un entorn, a una biodiversitat, a uns hàbitats cuidats, i es tracta d'un dret de tercera generació. Què vol dir això? Els drets de primera generació són els drets clàssics, és a dir, els de la llibertat individual de cadascú. Els drets de segona generació serien els drets socials, econòmics, i són aquells que l'Estat ha d'actuar per tal que s'assoleixin en la seva plenitud. I els drets de tercera generació, com és el cas del dret ambiental o dret al medi ambient, es basen en valors socials emergents, és a dir, el dret al medi ambient o la consciència ambiental tots sabem que és força emergent i que s'ha despertat sobretot en aquests últims anys. Us llegeixo de forma literal l'article 45 de la Constitució per entendre una mica quina és la definició d'aquest dret al medi ambient. Diu, todos tienen el derecho a disfrutar de un medio ambiente adecuado para el desarrollo de la persona, así como el deber de conservarlo. Per tant, aquí ja podem veure que hi ha una doble vessant d'aquest dret. Per una banda tenim el dret a poder gaudir d'aquest medi ambient, però per altra banda també ens diu que és un deure que tenim cadascú de nosaltres a conservar-lo i a preservar-lo. El segon apartat diu que los poderes públicos velarán por la utilización racional de todos los recursos naturales con el fin de proteger y mejorar la calidad de la vida y defender y restaurar el medio ambiente, apoyándose en la indispensable solidaridad colectiva. Per tant, aquí també s'està incentivant o s'està obligant els poders públics a que actuïn i que vetllin per aquest medi ambient i per aconseguir garantir aquest dret al medi ambient. Y finalmente diu que para quienes violen lo dispuesto en el apartado anterior, en los apartados anteriores, en los términos que la ley fije, se establecerán sanciones penales o en su caso administrativas, así como la obligación de reparar el daño causado. Per tant, qualsevol dany que fem al medi ambient pot comportar tant una sanció penal com una sanció administrativa. I no només això, sinó que s'ha de poder reparar el dany que has comès. Finalment, abans que comencem a explicar una mica la normativa, que explicarem en primer lloc la normativa dels espais naturals i després el Francesc explicarà la normativa en relació a les espècies i a la fauna protegida, que veureu que la normativa és bàsicament la mateixa, però ho diferenciem per tal que ens centrem per una banda amb els espais naturals o hàbitats i per altra banda amb les espècies. Però perquè tinguem una mica clar i no fem un llistat de lleis o de normativa que no entenguem, aquí us hem deixat una mica l'estructura, és a dir, tenim per una banda el dret internacional, després tindríem el dret de la Unió Europea, és a dir, que només l'àmbit d'aplicació seria la Unió Europea, és a dir, les directives o els reglaments, el dret estatal de l'estat espanyol, el dret autonòmic, evidentment ens centrarem el d'aquí a Catalunya, i després, més concretament, que ja no hi entrarem, però hi hauria el dret local, que és el dels municipis. Bé, comencem amb la normativa sobre espais naturals. Bé, primer de tot, cal dir que la primera vegada que es va reconèixer el dret al medi ambient va ser el 1972 a la Cimera d'Estocolm, la qual va resultar la Declaració d'Estocolm amb 26 principis que era la primera vegada que intentaven deixar per escrit aquest dret al medi ambient i intentar regular una mica la seva conservació.
Després, el conveni de Ramsar, de 1975, es tracta d'un conveni relatiu als aiguamolls, d'importància internacional, i especialment com a hàbitats d'aus aquàtiques. El conveni de Berna, del 79, en aquest cas és un conveni relatiu a la conservació de la vida silvestre i del medi natural a Europa. Després el conveni de Bonn, de 1983, en aquest cas és conservació de la fauna migratòria. Com veieu, cada un és específic, o sigui, tots són per conservació mediambiental, però tots tenen un tema específic. Pel que fa al conveni de Barcelona, en aquest cas era de protecció del mar Mediterrani contra la contaminació. El conveni OSPAR del 1992 era com una refosa de dos convenis anteriors, el d'Oslo i el de París. El d'Oslo era per la prevenció de la contaminació marina, provocada per abocaments de vaixells o d'aeronaus, i el conveni de París per la prevenció de la contaminació marina, però d'origen terrestre en aquest cas. I finalment el conveni per la diversitat biològica es va signar en el marc de la Conferència de les Nacions Unides de Rio de Janeiro de 1992. I en aquest instrument internacional es destina a la conservació de la diversitat biològica a tots els nivells, ecosistemes, espècies i recursos genètics. Seguim a nivell comunitari, és a dir, de Unió Europea. Tenim dues directives, que també el Francesc en parlarà després, però em centro únicament en aquestes directives pel que fa a la protecció dels espais naturals. Malgrat la directiva d'aus, com diu el nom, està destinada a protegir i a conservar certes espècies d'aus silvestres, el que és important aquí és que hi ha una obligació dels estats membres, que prové d'aquesta directiva, de designar el que s'anomena les zones d'especial protecció, és a dir, les ZEPAs. Són zones especials per a aquest tipus d'espècie. I després la directiva d'hàbitats del 1992 té per objectiu la protecció dels diferents tipus d'hàbitat natural, a excepció de les aus, perquè ja ho regula la directiva d'aus. Mitjançant aquesta directiva es crea una xarxa ecològica que s'anomena xarxa Natura 2000 i la qual inclou no només les ZEPAs que regula la directiva d'aus, sinó que també inclou les anomenades zones d'especial conservació, les ZEC, i també que són designades per la Comissió Europea a partir d'una proposta del que s'anomenen llocs d'interès comunitari, els LIC. Aquí tenim un mapa de les diferents zones que estan designades com a ZEPA, com a LIC i com a ZEC. I passem a la normativa a nivell estatal. Tenim una normativa bàsica, que és la Llei 42/2007, de Patrimoni Natural i de la Biodiversitat. En aquest cas es transposa la Directiva d'Hàbitats, és a dir, es porta la Directiva d'Hàbitats a l'ordenament jurídic intern, i aquesta llei el que fa és establir un règim jurídic bàsic per la conservació, l'ús sostenible, la millora i la restauració del patrimoni natural i de la biodiversitat a nivell estatal. Com a part del deure de conservar i de l'objectiu de garantir els drets de les persones a un medi ambient adequat pel seu benestar, salut i desenvolupament. És a dir, tot això, aquesta llei, és per tal de poder garantir allò que vèiem a l'article 45 de la Constitució espanyola. Els principis que inspiren aquesta llei es centren en el manteniment dels processos ecològics essencials i dels sistemes vitals bàsics, en la preservació de la diversitat biològica, genètica, de poblacions i d'espècies, i en la preservació de la varietat, singularitat i bellesa dels ecosistemes naturals, de la diversitat geològica i del paisatge. També la llei estableix una sèrie d'instruments per al coneixement i planificació del patrimoni natural i la biodiversitat, com per exemple l'Inventari Espanyol del Patrimoni Natural, el Pla Estratègic de Patrimoni Natural i Biodiversitat o bé les directrius per l'ordenació dels recursos naturals. Després tenim lleis més específiques, com en aquest cas la llei 41/2010 de protecció del medi marí. És la primera llei de medi marí i és una eina legal que divideix el medi marí estatal en 5 demarcacions marines. Per cada una d'aquestes demarcacions s'ha d'elaborar una estratègia marina i cada 6 anys s'han d'actualitzar. I finalment la llei 30/2014 de parcs nacionals és la llei que reforça la protecció d'aquests espais.
I, per exemple, estableix mesures com, per exemple, el reforç en situacions d'emergència de catàstrofe ambiental o la intervenció en casos d'estat de conservació desfavorable, o també la prohibició de certes activitats que es consideren incompatibles en aquests espais. Per exemple, la pesca esportiva i recreativa, o la caça, o la tala per fins comercials, així com també, així en genèric, la impossibilitat d'edificar o d'urbanitzar en aquests terrenys. Seria com la màxima protecció per a un espai natural, a ser un parc nacional, ara ho veurem. La llei 42/2007 classifica els diferents espais naturals protegits en funció dels béns i valors a protegir i dels objectius de gestió a complir. Llavors, us aniré explicant els diferents conceptes, veureu que hi ha termes que es repeteixen moltíssim i semblen que tots siguin el mateix, però realment el que us heu d'imaginar és com que el grau de protecció és diferent per cada un d'ells, és a dir, el Parc Nacional seria la màxima protecció possible per a un espai natural. En aquest cas, el Parc Nacional, segons la llei, diu que en raó de la bellesa dels seus paisatges, la representativitat dels ecosistemes o la singularitat de la flora, fauna o diversitat geològica posseeixen valors ecològics, estètics, educatius i científics, la conservació dels quals mereixen una atenció preferent. Com hem vist, tenien una regulació específica, la llei 30/2014, i s'integren a la xarxa de parcs nacionals. En aquest cas hem posat un exemple de cada, per exemple, el Parc Nacional dels Picos d'Europa. Les reserves naturals. Les reserves naturals són espais naturals, la creació dels quals té com a finalitat la protecció d'ecosistemes, comunitats o elements biològics que, per la seva raresa, fragilitat, importància o singularitat, mereixen una valoració especial. I és una definició diferent perquè als parcs nacionals, si us hi fixeu, hem parlat d'una atenció preferent i ara estem parlant d'una valoració especial. Els naturals designats a la protecció del mateix que abans, ecosistemes, comunitats, elements biològics, però en aquest cas del medi marí. I és la mateixa definició, per raó de què? De la seva raresa, fragilitat, importància, singularitat i que mereixen una protecció especial. Els monuments naturals, en aquest cas, es diferencien perquè a part d'espais poden ser també elements de la natura, és a dir, constituïts bàsicament per formacions de notòria singularitat, raresa o bellesa que mereixen ser objecte de protecció especial i podrien ser, arbres, formacions geològiques, jaciments. I finalment els paisatges protegits són parts del territori que les administracions competents consideren mereixedores d'una protecció especial i pels seus valors naturals, estètics i culturals i sempre d'acord amb el Conveni Europeu del Paisatge. Bé, arribem a nivell autonòmic. Aquí a Catalunya tenim la llei 12/1985 d'espais naturals i l'article 1 estableix que els objectius d'aquesta llei són protegir, conservar, gestionar i, si s'escau, restaurar i millorar la diversitat genètica, la riquesa i la productivitat dels espais naturals de Catalunya, els quals han de ser compatibles amb el desenvolupament i la utilització dels recursos naturals i ambientals, en el marc de la protecció del medi i de l'ordenació racional i equilibrada del territori. I també destaquem l'article 2.3. Aquí, com veieu, estableix que, per una banda, hi ha els espais naturals de protecció especial, que ara veurem quins són, i després hi ha els espais naturals d'interès. Llavors, també afegeixen que tenen aquesta consideració d'espais naturals protegits aquelles definicions que hem vist abans de la Directiva d'Hàbitats, és a dir, les zones d'especial conservació, el CEC, també les TEPAs de la Directiva d'Aus i els llocs d'importància comunitària LIC. Aquests són com les 4 categories d'espais naturals de protecció especial, que són els parcs nacionals, els parcs naturals, les reserves naturals i els paratges naturals d'interès nacional. Aquí a Catalunya únicament tenim un parc nacional, que és el d'Aigüestortes i Sant Maurici. De parcs naturals en tenim 14, en menciono uns quants però no tots, com per exemple Cadí, Moixeró, la zona volcànica de la Garrotxa, els aiguamolls de l'Empordà, el Delta de l'Ebre, la muntanya Montserrat, el Montseny, Sant Llorenç del Munt i l'Obac. De reserves naturals n'hi ha 64, entre elles
la Llosa, Riera de Merlès, Riera d'Arbúcies, la Muga, Sant Quirze de Colera, la Punta de la Banya, etc. I finalment de paratges naturals d'interès nacional n'hi ha 7, que serien Poblet, Abrera, Pedraforca, Pinya de Rosa. Llavors el Parc Natural de Cap de Creus n'inclouen 3, que és el Cap Gros, Cap de Creus, la Punta Falconera, Cap Norfeu i la Serra de Rodes. Aquí també teniu uns quants exemples de cada. I finalment, un altre tipus de protecció diferent als espais naturals de protecció especial és el Pla d'Espais d'Interès Natural, o també el PEIN. Aquest instrument és un instrument de planificació i el que fa és estructurar els sistemes protegits de Catalunya. Integra aquest sistema dins del conjunt del territori. Els dos objectius fonamentals del PEIN és, per una banda, establir un sistema d'espais naturals protegits representatiu de la riquesa paisatgística i la diversitat biològica del territori, i després també donar una protecció bàsica a aquests espais. Llavors, és important saber que, per exemple, tot allò que sigui xarxa natura forma part del PEIN, però no al revés, és a dir, no tots aquells espais que estan inclosos dins del PEIN vol dir que siguin xarxa natura, però sí que tota la xarxa natura forma part del PEIN. Bé, i ara el Francesc ens explicarà la normativa sobre espècies. Això està apagat. No, ara sencers. Està apagat o no? Apaga sí, perquè no hi hagi... Ara sí? Apaga aquest. Apaga? Sí, perquè no hi hagi... D'acord. Bé, faré també una pinzellada sobre la fauna, bàsicament de fauna amenaçada i protegida que tenim aquí a Catalunya. Comencem també de dalt a baix, comencem per la normativa a nivell internacional. El conveni aquest de Berna, que ja ha parlat abans la Meritxell, relatiu a la conservació de la vida silvestre, aquest és important. També el conveni de Bonn de les espècies migratòries, aquest és de l'any 79. També, aquí no l'hem dit abans, però també és interessant el conveni sobre comerç d'espècies protegides, el famós CITES, aquest que hi ha de comisos a les duanes, etc., d'espècies amenaçades, aquest és de l'any 75. Totes aquestes fonts, doncs clar, han creat la base perquè ha sortit tota la normativa europea i s'ha anat desenvolupant. Llavors, aquí hi ha les dues directives, la directiva d'aus i la directiva d'hàbitats. La directiva d'hàbitats es refereix, a part dels hàbitats que protegeix, a totes les espècies excepte les aus. Les aus les van segregar amb la directiva d'aus. Llavors hi ha l'annex 2, que són les espècies animals i vegetals d'interès comunitari per la qual es designa una SEC. Aquí hi ha pràcticament totes les espècies, hi ha aus i vegetals, etc. I l'annex 4, que són les espècies animals d'especial protecció. A vegades les dues espècies es solapen, o sigui, una pot estar una i l'altra l'altra. Això és la directiva d'hàbitats. La directiva d'aus, bàsicament de l'annex primer, que són les espècies més rellevants per conservar. Bàsicament aquí hi ha la majoria, el trencalòs, etc. Pràcticament moltíssimes espècies, sobretot d'aiguamolls, els xarxets, pràcticament les aus més importants que veiem per aquí, per Catalunya o per aquí a la vora, l'àguila coabarrada, etc. Tot això està a l'annex 1. I també aquest annex 1, o sigui, tota aquesta protecció també s'aplica, a part de les espècies de l'annex 1, a totes les espècies d'aus migratòries, encara no estiguin a l'annex 1. Per exemple, pot ser alguna espècie que migri, que no estigui a l'annex 1, però que també se li aplicaran les mesures de protecció. Llavors seguim baixant i tenim la llei espanyola, la Patrimoni Natural i la Biodiversitat. No sé si ho veia la Meritxell, però clar, aquestes directives, a part de les aus, també serveixen per designar les teques, les tepes i les tecs. És a dir, la normativa, com s'ha de designar tot això, ve de les directives aquestes. Llavors, la llei espanyola el que fa, el que diu la llei espanyola de Patrimoni Natural i Biodiversitat, que és una llei bàsica, estatal, o sigui, la normativa autonòmica s'ha d'adaptar, transposa, o sigui, incorpora al dret espanyol les dues directives europees. La llei aquesta 42 de 3 de desembre, la llei de biodiversitat. Algunes coses d'aquesta directiva, per exemple,
A part de la directiva hi ha uns articles, l'article 54 d'aquesta llei de la llei de biodiversitat diu que les comunitats autònomes prendran mesures per a garantir la conservació de la biodiversitat. El 56 crea, això és important, el llistat d'espècies en règim de protecció especial i hi ha el catàleg espanyol d'espècies amenaçades. I dintre d'aquest catàleg espanyol d'espècies amenaçades hi ha dues categories, vulnerables i en perill d'extinció. O sigui, per una banda tenim les espècies protegides i després hi ha, a més de protegides, les que estan amenaçades, les que són vulnerables, o sigui, hi ha les protegides i dintre de les amenaçades hi ha dues categories, les que estan en perill d'extinció i les que són vulnerables. Això ho diu la llei i llavors vam desenvolupar aquesta llei i aquest Real Decret que desenvolupa la llei i aquí on s'estableix el llistat de les espècies. Hi ha un llistat, hi ha protegides, i a més diu amenaçada, vulnerable, amenaçada en perill d'extinció. Hi ha un tema, per exemple, un exemple, que és aquesta ordre, això és un tema bastant recent però és important, que ha fet el govern socialista, això va fer el 2021, que va afegir, va modificar l'annex aquest del Reial Decret del decret del llistat d'espècies i del catàleg i el llop el va posar a categoria d'espècie protegida, perquè fins ara el llop només estava protegit per sobre del riu Duero. Les poblacions que passaven al riu Duero per sota del Duero, per sota, que eren poquíssimes, aquestes estaven protegides, però per sobre no estaven protegides i era un objecte de procediment, o sigui, era una espècie cinegètica. Ja heu vist moltes campanyes contra això, el govern de Castella i Lleó i Galícia, Astúries, han utilitzat moltíssimes batudes contra els llops. Ara el llop ha passat a ser espècie protegida i en principi per matar llops ho tenen bastant més complicat perquè hi ha una disposició addicional d'aquesta ordre que especifica que el sistema que s'ha d'acreditar per eliminar llops. S'ha d'acreditar que no hi ha mesures alternatives, que s'han d'acreditar els danys i a més s'ha d'informar al govern i a la Comissió Europea. Això pot ser una millora important en aquest tema. Això és el tema del llop, no? I llavors ara ja passem a nivell català. A nivell català tenim recent aquesta llei, tenim el catàleg de fauna amenaçada autòctona i les mesures de protecció, que és molt recent, i hi ha un annex, hi ha l'annex 1 i l'annex 2. L'annex 1 desenvolupa la normativa espanyola. O sigui, a l'annex 1 hi ha 3 categories d'espècies, les vulnerables, les en perill d'extinció i les que s'han extingit com a reproductors a Catalunya. Per exemple, extingida com a reproductor a Catalunya, el llop. El llop no és reproductor a Catalunya, però hi ha llops a Catalunya actualment, no? Algun exemplar també va sortir el moianès, nosaltres que som excursionistes per allà com a la vaca de tant surt algun llop, que s'ha fotografiat. De moment està protegit, però no reproductor a Catalunya. Si s'arriba a reproduir, que és possible que passi en algun moment, ja veurem de què fa el govern de la Generalitat, si el manté com a protegit o el puja de categoria com a vulnerable com a mínim o en perill d'extinció estarà, perquè si hi ha un o dos grups estan en perill d'extinció. Però de moment està protegit però no... com estarà extingit com a reproductor, canvia, no? Llavors, aquí al ser una llei estatal bàsica, la Generalitat, les espècies han de ser les estatals i la capacitat que té la Generalitat és només d'augmentar la protecció. O sigui, una que està vulnerable a Catalunya, vulnerable a tota Espanya, la pot passar en perill d'extinció. O pot implementar espècies. Per exemple, no és Catalunya, però per exemple el teixó, que és relativament gran, aquí a Collserola, aquí a tot arreu d'aquí n'hi ha extinció. Doncs a l'annex 2 hi ha les protegides que no estan ni amenaçades ni en perill d'extinció. Aquest mateix decret també és igual que la llei estatal, o sigui, la llei estatal, a l'article 59, estableix que les espècies que estan amenaçades amb la categoria de vulnerable o en perill d'extinció, o sigui, tenen, per exemple, les que estan en perill d'extinció, amb el termini de 3 anys s'havia d'establir un pla de recuperació.
Això era obligatori per Catalunya. I les que són vulnerables, un pla de... pla de conservació i pla de recuperació. O sigui, el pla de recuperació per les que estan en perill d'extinció i el pla de conservació per les vulnerables. Això es torna, en el decret aquest de la Generalitat, torna a sortir. O sigui, l'article 59 de la llei espanyola de biodiversitat ja ho establia, però des del 2007 em sembla que no s'han fet 5 o 6 plans de recuperació. Si no m'equivoco són el Trencalòs, la Llúdriga, el Fartet, el Samaruc, la Gavina Corsa i el Vitó. I només hi ha aquests plans de recuperació. I clar, què passa amb aquests plans de recuperació? Doncs que clar, això costa molt i a més afecta molts interessos, perquè actualment una de les categories d'aus i els ambients més amenaçats a Catalunya, a part dels Pirineus, tot això que més o menys està protegit, són els ambients esteparis. Els secans de Lleida són els dels ambients més amenaçats i aquí hi ha molts interessos, els garrigues, ho estan regant tot, ho estan transformant tot això, i aquí hi ha espècies urgentíssimes de plans de conservació, plans de recuperació i de conservació, com el sisó, per exemple. El sisó és un escàndol que no estigui un pla de recuperació, no? El sisó, la ganga, la xurra, la losa vacuda, o sigui, aquí hi ha una sèrie d'espècies, però aquí s'està transformant en massa els secans de Lleida. Cada vegada que hi passes, veus que s'ha transformat un secà amb arbres fruiters, etc. Tot i estar dintre la FEPA, perquè això és un tema que jo m'hi he posat últimament, tot i estar dintre la FEPA, es segueix transformant. S'arrenquen, es transforma, els agents rurals aixequen acta, imposen multes, però sempre s'arriba tard i no sé, clar, hi ha dues categories. Si això ho ha fet un petit pagès, doncs a vegades compleixen, però com que actualment estan desapareixent i tot això és gran agroindústria, que és grans advocats i no hi ha manera de tirar enrere això. O sigui, això ve per els plans aquests de recuperació, que actualment un dels problemes més greus és el tema dels secans i les aus estepàries. I, bueno, això és... Abans d'aquest decret hi havia la llei de protecció dels animals, no? D'aquesta del 2008, que l'annex primer relacionava les espècies de fauna protegida. I ara això s'ha unificat. Totes les espècies de l'annex primer del decret que no estiguin a l'annex de la llei de protecció dels animals s'han incorporat, s'ha unificat tot això. I en principi, no hi ha res més. No sé si del tema de la fauna protegida és això. S'ha d'anar mirant, però el tema és greu perquè s'haurien de posar moltes espècies, si més el catàleg. Català no sé quantes espècies hi ha de plans de recuperació, però potser hi ha 100 espècies o 120 i no se n'ha fet cap, no? I fins aquí jo no sé. Bé, doncs seguim. Bé, fins ara us hem fet com tot el llistat de normativa que aplica en aquest cas pels espais i per els hàbitats i per les espècies. Però també, ja que era una introducció al dret ambiental, la xerrada, doncs també volíem destinar una part d'aquesta xerrada a què podem fer nosaltres com a ciutadans, o sigui, com utilitzar el dret com una eina per poder defensar el medi ambient. El medi ambient també s'ha de considerar com un bé jurídic a nivell col·lectiu, i del qual hem de poder gaudir i també s'ha d'utilitzar per tal d'intentar utilitzar els mecanismes que siguin efectius i reals per tal de protegir-lo. Destaquem el principi número 10 de la Declaració de Rio de Janeiro de 1992, que ja en aquell moment ja anunciava la millor manera de tractar les qüestions ambientals és amb la participació de tota la ciutadania interessada, al nivell corresponent. En el pla nacional, tota persona hauria de tenir accés adequat a la informació sobre el medi ambient, de què disposin les autoritats públiques, inclosa la informació sobre els materials i les activitats que suposen un perill per les seves comunitats, i també tenir l'oportunitat de participar en els processos de presa de decisions. Llavors, a partir d'aquí, el que es dedueix és que els estats han de facilitar i fomentar la sensibilització i també la participació del públic, posant la informació ambiental a disposició de tothom.
I a més també s'ha de poder proporcionar accés efectiu als procediments tant en via judicial com en via administrativa per tal de garantir aquest dret al medi ambient i la participació de la ciutadania. Tot això dona peu a l'anomenat Conveni d'Aarhus de 1998. Hi ha tres pilars principals en el Conveni d'Aarhus. Per una banda, la informació, la participació i la justícia. El Conveni d'Aarhus en l'article 1 defineix el dret humà al medi ambient, que ja l'hem explicat al principi de la xerrada, i després en l'article número 2 estableix quina és la capacitat jurídica per ser una part interessada. S'ha de ser persona física o jurídica, i llavors destaquem també l'apartat 4 d'aquest article 2, que estableix que els grups sense personalitat jurídica queden condicionats al seu reconeixement pels estats. També és important diferenciar entre públic i públic interessat. El públic és qui té el dret de participació pública en tràmit d'informació pública o denúncies, i el públic interessat és aquell que té un interès o un dret legítim o col·lectiu en allò que s'està tractant. I per últim, l'article 9.2 i l'article 9.5 del conveni estableix que les ONGs tenen un interès legítim ambiental sempre que compleixin els requisits establerts pel dret intern. Aquí, per exemple, es requereix que els estatuts d'aquella entitat concretin que la seva finalitat és la defensa del dret ambiental. D'aquesta manera acredites que realment en qualsevol aspecte que tingui a veure amb el dret ambient, o sigui, amb el medi ambient, aquella entitat té un interès legítim o un dret legítim en aquell procediment. Com hem dit, hi ha tres pilars principals i aquí tenim la llei que transposa el Conveni d'Aarhus, o que porta el Conveni d'Aarhus en l'ordenament jurídic espanyol, que és la llei 27/2006. Llavors, són aquests tres pilars. El primer seria l'accés a la informació ambiental, que està regulat en el títol 2 de la llei. En aquest cas, les administracions públiques tenen un deure de posar a disposició de la ciutadania tota aquella informació en matèria ambiental per tal que la ciutadania hi pugui accedir. I si no es publica i no és públic, nosaltres com a ciutadans tenim el dret de sol·licitar informació en matèria mediambiental a les administracions públiques. I què és la informació en matèria ambiental? Tot allò que tingui a veure amb els vectors ambientals, com per exemple l'estat de l'aire, l'aigua, el sol, la terra, els paisatges i els espais naturals, incloent també els aiguamolls i les platges, la diversitat biològica, les substàncies contaminants, el foment de les energies renovables, el soroll, els residus, les emissions o abocaments que puguin afectar el medi ambient. Vull dir, hi ha un gran ventall de vectors ambientals dels quals nosaltres tenim el dret a adquirir-ne informació. No sempre, però, no sempre aquesta informació se'ns facilitarà. Pot ser que l'administració pública ens denegui aquest accés a la informació. Llavors, l'article 13 estableix unes excepcions a aquesta obligació dels poders públics o de les administracions públiques a facilitar aquesta informació. Què ens podem trobar? Doncs que ens deneguen la sol·licitud d'informació ambiental, per exemple, perquè aquella autoritat pública no disposa d'aquella informació. És a dir, com que no tinc aquesta informació no te la puc donar, així de senzill. Llavors hi ha una molt genèrica que diu literalment que la sol·licitud sea manifiestamente irrazonable. En el meu parer crec que és força genèric, és a dir, que és manifiestamente irrazonable. Que la sol·licitud sigui, per exemple, excessivament genèrica, és a dir, pot ser que et demanen, en tot cas aquí no te la deneguen, sinó que et diuen especifica exactament què és el que vols. O llavors ja tenim temes que siguin confidencials, de procediments d'autoritzacions públiques, d'autoritats públiques, que siguin qüestions de relacions internacionals, de defensa nacional, seguretat pública, o llavors també que siguin temes o sigui informació que estigui subjecte a un procediment judicial.
o que s'estigui portant a tràmit en tribunals tribunals o que estigui en fase judicial. Llavors també pot ser que ens ho deneguin si, per exemple, creuen que pugui afectar a drets de caràcter personal o a dades personals o bé a drets de propietat intel·lectual o propietat industrial. Aquí a vegades topa, perquè si nosaltres demanem informació, per exemple, sobre una empresa que creiem que pot ser que estigui contaminant, pot ser que ens trobem que no tota la informació se'ns estigui donant o que una part de la informació se'ns denegui perquè, per exemple, es pugui vulnerar el dret a la propietat intel·lectual, en aquest cas. Sempre que ens deneguin la informació ambiental, l'autoritat pública té l'obligació d'explicar-nos el per què, d'emetre una resolució motivada i dir-nos no et puc donar aquesta informació per aquests motius. I han de concordar amb els motius taxats que us acabo de llegir, que n'hi ha molts més, però estan a l'article 13. Si nosaltres creiem que un ajuntament, per exemple, ens està denegant una informació i creiem que nosaltres sí que tenim el dret d'obtenir aquesta informació pública, hi ha un mecanisme que és la GAIP, que aquí nosaltres, el segon pilar d'aquesta llei del conveni d'Aro seria el dret a la participació pública en assumptes de caràcter ambiental, és a dir, a part de que l'administració pública ha de fer públic aquesta informació, en els processos de decisions, o sigui, de presa de decisions, o d'aprovació de plans o d'autoritzacions, nosaltres com a ciutadans també tenim el dret de poder dir la nostra. Llavors, quan s'obren, per exemple, procediments de participació pública o d'informació pública, nosaltres podem presentar un escrit d'al·legacions i dir la nostra. En aquest cas, clar, o sigui, les nostres al·legacions sempre s'han de tenir en compte. És a dir, no serveix de res que obrim un procés de participació pública i l'administració pública no tingui en compte les al·legacions que s'han presentat perquè llavors no serviria de res. S'han de tenir en compte, però no vol dir que ens les admetin i que facin cas de tot allò que diem. Però tornem al mateix amb el requisit de la motivació. És a dir, si a nosaltres se'ns desestimen les al·legacions, hi ha d'haver una resolució que ens expliqui de forma justificada per què no s'estan tenint en compte les nostres al·legacions i per què no s'admeten. I finalment, l'accés a la justícia, és a dir, si nosaltres per la via administrativa, a nivell en matèria ambiental, se'ns esgota la via administrativa, és a dir, hi ha una resolució que ja no es pot recórrer més en via administrativa, tenim dret a poder accedir a la via judicial. Això, fins aquí, crec que ho he explicat una mica ràpid, però espero que hagi quedat clar aquests 3 pilars que tenim d'informació, de participació pública i de justícia. I per acabar, volíem comentar un cas que portem ara mateix al Fons de Defensa Ambiental. És el cas de l'Escola de la Mirada, al bosc de Volpelleres. En aquest cas, tot comença amb una modificació del planejament general dins de l'àmbit de Volpelleres i agafen una parcel·la inclosa en el bosc de Volpelleres i canvien era una zona verda i la passen a zona d'un equipament destinat a una escola. Hi ha una escola que es diu La Mirada, que actualment funciona amb mòduls i que volen emplaçar l'escola en aquell lloc. Aquest tema el portem amb l'ADENC i l'ADENC ha interposat fins a 3 recursos contenciosos administratius, que dèiem de l'accés a la justícia, impugnant 3 actes administratius diferenciats. Per una banda, es va interposar un recurs contra la modificació del planejament. En aquest cas, al ser planejament urbanístic,
Aquest cas s'està portant a davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i ara mateix estan en fase probatòria, és a dir, l'ADENC ja ha presentat la demanda, la Generalitat i l'Ajuntament de Sant Cugat ja han fet la contestació de la demanda i estem a l'espera que el Tribunal digui alguna cosa o la Sala digui alguna cosa en relació a la prova proposada, es practiqui la prova, llavors ens donaran tràmit per conclusions i llavors es dictarà sentència. Per altra banda, en base a aquesta modificació del planejament, es van aprovar dos projectes per tal d'executar o desenvolupar aquest planejament. Per una banda tenim el projecte constructiu de l'escola, el qual també ADENC va impugnar i ara mateix s'està portant en el Jutjat Contenciós Administratiu número 8 de Barcelona. En aquest cas es van sol·licitar unes mesures cautelars de suspensió i es van denegar. Què passa? Que el tercer contenciós administratiu que portem és la impugnació del projecte de tala i trasplantament de l'arbre Prat, és a dir, per construir l'escola han de fer una tala i trasplantament de tota una sèrie d'espècies com roures del bosc per tal de poder posteriorment construir l'escola. En aquest cas ho estem portant en el Jutjat Contenciós Administratiu número 10 de Barcelona i la jutgessa sí que ha admès les mesures cautelars. És a dir, nosaltres vam presentar una sol·licitud en la qual es va demanar que es suspengués l'execució d'aquest projecte. És a dir, just abans que comencessin els treballs de tala i trasplantament es va fer aquesta sol·licitud i per donar una mica d'idea, no? Què s'al·lega en aquests casos? És a dir, què fa que una jutge admeti una mesura cautelar de suspensió, és a dir, que ordeni que el projecte o que els treballs i les obres s'aturin. Doncs el que és molt important és, i passa molt en medi ambient i és molt important, és demostrar que si realment amb el procediment es demostra que aquest canvi de planejament o aquests projectes no s'atenen a la legalitat, si mentrestant s'estan duent a terme aquests procediments, l'Ajuntament ha executat aquests projectes i per tant ja s'han talat els arbres, ja s'ha construït l'escola, el dany que s'ha creat és irreversible. Perquè els danys al medi ambient acostumen a ser irreversibles o de molt difícil reparació. Llavors aquesta és com la clau per tal de poder, en aquest cas, aconseguir una mesura cautelar de suspensió. Aquí també ens vam basar molt en les espècies, no, Francesc? Sí. Bàsicament, la jutgessa ens ha agafat l'argument que en el bosc de Volpelleres, a part de ser un connector de fauna, un connector ecològic, que hi havia espècies que sortien en el catàleg que ha esmentat el Francesc. Sí, hi ha alguna espècie protegides, hi ha diverses, i alguna em sembla vulnerable i tot. O sigui que això és l'argument que és el que tenim més a favor, és això, després també els informes de l'OTA. Exacte, això també s'ha de tenir en compte. El que passa que el problema és que això és molt difícil, perquè això és sòl urbà, ja no és ni urbanitzable ni no urbanitzable, és un sòl urbà, no? I bueno, no sé, nosaltres estem contents de moment. De moment, hem aconseguit parar-ho. És que en un moment ja no ens pensàvem ni aturar això, perquè... O sigui, realment la interlocutòria de la jutgessa admetent la suspensió va ser una gran notícia perquè, si més no, està aturat, però veurem com avancen els diferents procediments a tres bandes i veurem com acaba tot plegat. I res, moltes gràcies per escoltar-nos, esperem que no hagi sigut gaire pesat, sobretot amb tema normativa, que a vegades, però benvinguts al món del dret, i res, que moltes gràcies. I si hi ha preguntes? Si hi ha ara alguna pregunta o si voleu parlar d'alguna cosa. De Volpelleres o el que sigui. Tinc una pregunta. Escolta, això que fan els ajuntaments que canvien, diuen això era zona verda i ara fem... Això ho poden fer així fàcilment o ja s'ha de posar una part del ple d'acord? Aquí hi ha la llei d'urbanisme, que és molt àmplia i molt estricta i molt concreta,
O sigui, normalment per aquests canvis, normalment hi ha certes compensacions, no? És a dir, és bastant complicat, hi ha diferents principis urbanístics que impedeixen que hi hagi decisions, diguem-ne, com arbitràries de l'Ajuntament de dir faig el que vull i canvio i això ho canvio així perquè vull i ja està. És a dir, sempre hi ha uns percentatges, hi ha un principi de no regressió de les zones verdes, és a dir, segurament per fer això caldria implantar una zona verda en un altre indret del municipi. És a dir, no és tan arbitrari, s'han de complir uns principis i realment, amb modificacions de planejament, no és el ple municipal que decideix fer això, sinó que amb una modificació del planejament d'un municipi realment necessites informes sectorials, que també la Comissió Territorial d'Urbanisme et doni el vistiplau. En aquest cas, per exemple, malgrat la Comissió Territorial d'Urbanisme va aprovar definitivament la modificació, hi havia 2 informes de l'OTA, que és com l'òrgan ambiental competent, que deien que no es podia construir una escola en aquell emplaçament, més que res perquè, i aquest és un altre argument al qual ens atenem, no s'ha fet un estudi d'alternatives. És a dir, l'únic emplaçament que proposa l'Ajuntament és aquell. I el discurs de l'alcaldessa, si heu llegit notícies o heu estat al cas amb aquest tema, és que no hi ha altre lloc en tot Sant Cugat per emplaçar aquesta escola, perquè volen una escola al bosc. Llavors, això és incorrecte perquè al final, per l'impacte que estàs generant al bosc, has de poder fer un estudi d'alternatives i dir realment aquesta escola l'hem d'emplaçar aquí o hi ha un altre emplaçament que és igual d'apte i adequat perquè aquests nens puguin anar a l'escola que no sigui creant un impacte en el medi ambient com el que estem creant. No sé si resol la teva pregunta. Sí, perquè el que veig és que hi ha moltes lleis i moltes entitats i moltes defenses i moltes coses, però lo real és que, almenys la sensació que tens és que cada ajuntament i cada el que sigui va construint i ara aquí farem una zona. I aquí, per exemple, al Vallès estem en una zona, al Vallès, al Barcelonès, tot això, estem molt atapeïts ja, de tot. Llavors, clar, la gent en un lloc o altre ens hem de posar, però trobo que sí que hi hauria d'haver unes mesures més eficaces perquè passa això, que dius, bueno, hi ha fets consumats, diuen, això ho tallarem, ja està tallat i ja està, i llavors ja pots anar a buscar no sé qui, que aquells arbres centenaris o el que sigui ja no es veurem nosaltres. Clar, realment, nosaltres hem exposat la normativa, però que no vol dir que sigui plenament efectiva. És a dir, us l'hem exposat perquè sapigueu les eines de les quals disposem. En cap moment hem dit que siguin efectives. Però, és a dir, i realment, malauradament, crec que la part de l'activisme i la part de la participació ciutadana, per això hem dedicat un apartat d'això, creiem que és molt important precisament per això, no? Per constatar totes aquelles deficiències que a ulls de l'administració passen per alt i que realment no haurien de ser així. Clar, és que tu pots enfrontar-te... A veure, és que no donem l'abast. Ja. És que no donem l'abast. Tu pots centrar en un tema, perquè a veure, som els que som, i no més, i tu pots mirar contra la Generalitat, contra l'Ajuntament, contra l'empresa adjudicatària del trasplantament i l'adjudicatària del projecte constructiu. O sigui, tothom va contra tu, no? I llavors, clar, i a més també tenim... Nosaltres aquí estem molt conscienciats, però hi ha la majoria de la població, moltíssima, passa olímpicament, i després tenim tots els mitjans de comunicació més importants en contra de tot. Tot això que ha sortit ara del quart cinturó o de l'ampliació de l'aeroport, tot això, tu què agafes? La Vanguardia? Bueno, escolta, són uns autèntics hooligans d'això, tots aquests mitjans de comunicació. Llavors, clar, tu t'enfrontes amb les armes que tens, que són poques. Tot això del quart cinturó, jo no he sentit ningú. Només s'ha qüestionat que si els socialistes havien fet un xantatge a Esquerra per aprovar els pressupostos. Però no he sentit a ningú que digui, escolta, miri, aquí, quan es fa aquest cinturó, això del vall de Terrassa a Sabadell, aquest espai natural, aquest es perdran. No he sentit que digués a ningú.
I tot això per què? Doncs miri, perquè uns senyors han cedit amb uns senyors que estan venuts a les constructores, al social, i ja està. I clar, aquest discurs és un discurs nostre, no arriba. A més, la gent fàcilment ven la pel·lícula, que això es mira per al desenvolupament, etc. I és molt difícil anar en contra de tot això. I a més som els que som i arribem on arribem. Fem el que podem, això sí. No, ja, però és que n'hi ha que ja som grans i ja estem molt cansats de salvar coses, de salvar la cala d'aquí, i vas veient, ara surt el grup de Salvem no sé què, dius, ja hi som uns altres. Però sempre som els mateixos, moltes vegades els Salvem som els mateixos que amb diferents barrets, No, jo el que et volia dir, que ja, vull dir, no ho dic per vosaltres, que feu el que podeu, però hi ha un munt de lleis i de reunions i de no sé què des de l'any 75 que sí que deuen servir per alguna cosa, si no potser encara estaríem pitjor, però per molt poc. Et dona la sensació que és perquè t'hi perdis aquí, tu perquè potser ets advocat i ho saps una mica més, però és perquè et perdis i diguis, mira, va, tu, doncs, escolta, a fer punyetes. No, Perquè efectiu trobo que hauria de ser més àgil, que també és veritat que si la gent no ens hi posem tots en bloc, doncs... Bueno, jo us volia comentar que gràcies també per l'explicació, perquè a vegades el dret ambiental, el dret crec que no és gaire atractiu i a vegades fa com una mica esfaixuc i crec que també d'alguna manera poder veure quines eines es tenen, no? Jo que avui, com també formo part de la Junta, però també estic a l'Assemblea Ecologista de Terrassa, juntament amb Tots Entorns, una plataforma, vam presentar un recurs de reposició per un projecte que es farà aquí en una zona de Terrassa, que és el Vallots 2, i es vol fer un macropolígon. I, crec que tots vam fer com un curs accelerat de dret i de veure com es presenta un recurs, perquè realment, més enllà de les lleis, que a vegades són molt feixugues, també el format en què s'ha de presentar un recurs, perquè també t'ho poden tirar enrere, perquè tu no estàs presentat en el format adequat que et pertoca, que també penso que d'alguna manera això és massa estricte i que fins i tot la població de peu molts cops no té aquesta capacitat com per poder presentar-ho. Tot i nosaltres vam contactar també amb uns advocats de dret ambiental, igualment nosaltres havíem de fer com el repàs, ens vam mirar com per sobre, vull dir, no van portar-nos al cas. Però sí que en aquest cas nosaltres vam presentar-ho fora de termini, perquè ja vam veure que també els terminis crec que és una cosa que s'ha de tenir en compte, perquè tu surt, com surt una resolució, llavors l'ADEN, que és una entitat ecologista, sí que és una entitat interessada i pot treure informació, però molts cops, has de reclamar, perquè sí, som ONG i som entitat ecologista, però on està realment que tu m'envies el mail directament, el meu correu? I ens trobem en situacions com aquestes. I us volia preguntar què passa, perquè ara ens trobem amb una cosa que s'anomena el silenci administratiu. Perquè això és una resposta. És a dir, primer de tot que estic molt d'acord amb el que comentes i crec que realment, ja que ara mateix gairebé tot és telemàtic i que les pròpies administracions t'exigeixen que tot sigui telemàtic, hauria d'haver-hi un sistema ja no només que funcioni, sinó que a sobre sigui eficient, i sigui fàcil i sigui intuïtiu. I em penso que tens raó, és a dir, jo com a advocada sé com ha de ser un recurs de reposició, però tu com a ciutadana no tens per què saber com ha de ser un recurs. Llavors, potser falta una mica d'eines i de saber exactament com actuar en aquests casos, i que el dret ambiental ja no només sigui pels advocats, sinó que sigui també pels ciutadans. Llavors, el silenci administratiu normalment acostuma a ser negatiu. És a dir, si jo presento un recurs de reposició, l'administració pública té un termini per contestar. Si en aquest termini no m'ha respost, es dona el que s'anomena silenci administratiu. En aquest cas negatiu, per tant, he de donar per desestimada la meva petició i per desestimat el recurs de reposició. Llavors, en aquest cas, el recurs de reposició seria com l'últim esglaó abans de saltar la via judicial. És l'últim recurs que puc presentar i que, en el cas que me'l resolguessin i em diguessin no, desestimo el recurs de reposició, això que m'has demanat, aquella resolució
extingiria la via administrativa i hauries de presentar ja un recurs contenciós administratiu per anar a la via judicial. Doncs contra el silenci administratiu o la inactivitat de l'administració, tu també pots presentar un recurs contenciós administratiu. És a dir, hi ha un termini, és a dir, des de que és a dir, imagina't que és un mes, és que ara t'ho dic de memòria, però si és un mes, des de que jo he presentat la... És que no sé si és un mes o 3 mesos, el de reposició. Un mes, Entre que, o sigui, si tu presentes l'escrit de reposició, ha passat un mes i per tant dono per desestimat el meu recurs de reposició perquè no he rebut resposta. A partir d'aquella data comença el termini perquè tu puguis presentar un recurs contenciós administratiu contra el silenci administratiu, o sigui, 2 mesos. O sigui, només tens 2 mesos per presentar un contenciós. Des que es considera desestimat per silenci. No, per un altre recurs de reposició per al silenci, no? No. El contenciós administratiu directe. El contenciós administratiu, o sigui, anar a la via judicial passa, o sigui, només tenim 2 mesos, o sigui, que això, òbviament, una entitat, o sigui, ciutadania no podria fer això. No, però un recurs contenciós administratiu, en aquest cas, no és d'exposar res, És a dir, un recurs contenciós administratiu és jo presento un recurs contenciós administratiu contra aquest acord o contra el silenci, en aquest cas contra el silenci. Hi ha una sèrie de documentació que has de portar, si per exemple si sou una associació s'ha de portar un certificat com d'acord social i tal, i acreditar-ho i ho presento, o sigui, és 2 pàgines, o sigui, no entres en matèria amb el recurs contenciós administratiu. El que és important simplement ho impugnes. Això se'n va a l'òrgan competent, o sigui, a un jutge, o al jutjat contenciós administratiu de Barcelona o al TCJ, depèn del que estiguis, en aquest cas seria contenciós administratiu, i llavors allà t'admeten el recurs, i un cop t'admeten el recurs emplacen a la contrapart, en aquest cas l'administració pública que no t'ha contestat, llavors ja quan et donin termini per presentar la demanda, llavors és aquí on tu tens, són 20 dies, però això ja, clar, però això sí que la via judicial, això ja t'ho ha de portar un advocat, perquè si no... Això és la condició d'interessat, va bé pel cas El què? No, que quan feu unes al·legacions, etc., heu de demanar la condició d'interessat. Llavors, si us passa el termini, llavors no compta. Llavors es pot dir, escolti, jo he donat interessat i tinc de ser interessat amb el qual vostè m'ha de notificar a mi les resolucions. És molt important posar la condició d'interessat. Sí, no, clar, vull dir com que tot això ho fem des de l'Assemblea Ecologista i tu ets en... Però això què era? Això ho demana l'ADENC, perquè l'ADENC és... Però que era un polígon industrial? Sí. Però és que aquí... Però que està modificant la figura de planejament? Sí, hi ha hagut una modificació del pla. Però és que aquí no crec que canvien recursos de reposició. Sí, nosaltres... Eren al·legacions, potser, no? No era un recurs de reposició. No, era un recurs. És que a les disposicions de caràcter general no hi caben els recursos administratius. A les disposicions de caràcter general, un pla especial, una modificació del Pla General Metropolità, una modificació del Pla General de Terrassa, no hi caben els recursos administratius, caben al·legacions al període d'informació pública, però no hi caben els recursos administratius. Perquè això va així. Abans sí, però fa temps que ara ja ha canviat, no hi caben els recursos administratius. Potser no... Llavors, si tu presentes unes al·legacions i no... No, les al·legacions no és el recurs. No, les al·legacions hi ha un període de disposició pública que tu presentes les al·legacions. Sí, el tema de les al·legacions és que això bàsicament va passar, que aquí, crec que vosaltres sou pocs, però és que les entitats ecologistes també sou pocs. Vull dir, com els que estem allà, com rebem, o sigui, a l'ADENC podem rebre modificacions, no sé què, vinga, doncs mira tu, si tens temps, i sí, vull dir, perquè abans les entitats ecologistes sí que rebien diners per fer aquests tipus de projectes, no? I per dedicar-nos unes hores a fer al·legacions. Ara no rebem ni aquests diners per part de l'administració pública. Llavors, com no tenim ni persones ni capacitat, molts moments se'ns passen moltes coses. Llavors sí que hi ha hagut moments d'intentar veure si podríem com frenar certes coses, que estem parlant de 90 hectàrees de zona agrícola que es volen carregar per un polígon de centres de logística. Que realment, clar, s'ha anat fent tot com per sota, per no dir res, no sé què, llavors és que se'ls va passar el pla. Està aprovat definitivament això ja? En principi sí.
El que s'està intentant des de una altra banda és, si parlant amb uns advocats, com es diuen? Insta reglamental, i també parlant amb una altra gent perquè a Terrassa hi ha diferents planejaments de coses que es volen com aturar i el que es parlava és de fer com, si es plantejaven fer un nou PDU, com per dir tot el que estigui en aquest nou pla d'ordenació urbanística, intentar-ho com parar, perquè vull dir que realment això està des del 2003 i està acceptadíssim, vull dir que nosaltres no podem fer ni res i tot això és com paper mullat en el fons, que ens estàvem enviant. Ells ho tenen acceptadíssim que es pot fer. És que des de l'evolució definitiva hi ha 2 mesos per anar als tribunals, si no s'ha de passar el termini ja. No, bueno, vull dir que... Això dels terminis realment és la resta. Bueno, gràcies. Si ens vols enviar un mail i explicar-nos-ho, ens ho mirem. Una consulta, tu has parlat d'espècies, però tot era fauna. El tema flora protegida està El que a Catalunya... Com? Està als hàbitats. Està als hàbitats. Als hàbitats i a la llei espanyola també hi és. Però el catàleg de flora... Sí, és sí, no? Sí, clar, aquesta llei no està mal, no ha fet la seva funció, hi ha alguna cosa que està bé. Si hi ha per exemple, hi ha un article que diu que si hi ha un aiguamoll, una zona humida s'ha de protegir. Això ho diu, i gràcies a aquest article es va salvar, per exemple, els aiguamolls de Vals, les bases d'en Coll es van salvar gràcies a aquest article. Però segons el que toquin, pot ser pitjor i tot. I a més hi ha una estratègia catalana de biodiversitat, etc. Però ja veieu que tot això, l'estratègia catalana de biodiversitat és molt maco, perquè després, mira, quart cinturó, ampli l'aeroport, tot això és molt maco, les estratègies, però... Segons tu, sí, estaria bé que la toquessin, però bueno, la que hi ha ja funciona, la llei. En el cas de Valldoperes, que segons tu comentaves, ja és... L'escola, vols dir? L'escola, sí. Montpelleres. Ai, Montpelleres. Segons has comentat, hi havia espècies protegides o... Sí, a veure, hi ha rapinyaires, els rapinyaires estan tots protegits. Llavors, quin és l'argument de l'Ajuntament per tirar-ho endavant quan teòricament la llei no els empara? Una mica de petrés de dret. O sigui, ells, ara mateix que estem amb el tema de les mesures cautelars, per exemple, també hi ha un tema per tal de que t'atorguin una mesura cautelar, que és la ponderació d'interessos. En aquest cas, l'Ajuntament defensava que el dret a l'educació dels infants predominava per damunt del dret al medi ambient. Llavors, clar, a veure, el dret de l'ensenyament dels infants no s'està vulnerant en cap moment. O sigui, els nens estan anant a l'escola. Que estan anant amb mòduls? Sí. Que no tenen un edifici com cal? Sí, però no s'està vulnerant el dret a l'educació. Llavors, hi ha molta jurisprudència que l'hem utilitzada que en el cas d'un interès mediambiental s'ha de prioritzar, precisament pel que hem comentat abans dels danys. És a dir, els danys mediambientals són molt complicats de reparar i a vegades són pràcticament irreversibles. Els arguments de l'escola són això, o sigui, que aquells nens necessiten una escola, que no hi ha emplaçament alternatiu. És curiós que vagin insistint en aquest tema quan no s'ha fet un estudi convenient, però és una mica... Aquí el problema és que ara està aturat, però això encara que arribéssim a guanyar la sentència principal, el ple principal és la modificació del Pla General Metropolità, que s'ha acuat després per això, que va canviar una zona verda d'equipament, no? Clar, tu guanyes el ple definitiu, que guanyem, que falta que guanyem, però si l'escola està construïda, això és impossible d'executar aquesta sentència. No tiraran l'escola a terra i faran, és impossible. Amb això també ens hi trobem, no? Clar, executar sentències és molt difícil executar. Que a vegades guanyem casos, però ja no podem executar la sentència perquè ja està fet. És una mica el que comentàvem, no? I llavors el que ha fet aquesta escola mentre s'estava concretant si tenia dret a fer-la o no en aquest lloc, l'escola no li tiraran a terra, però no li posaran una multa o faran alguna cosa? No, però l'escola aquí, o sigui, l'escola està fent el seu curs però en mòduls i tot aquí, o sigui, això és l'Ajuntament, vull dir, l'escola no... Bueno, l'escola vol l'escola, clar, però no estan fent... Vull dir, si un incompleix
una persona vol fer el que sigui, no? Una urbanització, si ens hi posem en contra, ho guanyem, però ell mentrestant ha anat fent. Per això és molt important això que diem d'intentar sempre demanar una mesura cautelar de suspensió. És a dir, paral·lelament al procediment sobre el que s'anomena una peça separada, nosaltres sempre demanem una mesura cautelar de suspensió, que és precisament per això. És a dir, acreditem que en el cas que nosaltres tinguéssim raó, si això no ho atures ara que està en funcionament, per quan dictis la sentència ja s'haurà executat i si és contradictori ens ho menjarem perquè vull dir, ja estarà fet i el dany ja s'haurà comès i no servirà de res. Per això és molt important doncs, al·legar que si no suspens això, el dany que es pot crear és molt perjudicial. És el que sempre intentem fer, que s'impedeixi que el projecte s'estigui executant mentre tu estàs discutint en via judicial. I si s'ha executat i el dany és irreparable, el jutjat no pot emetre mesures reparadores? Sí, el que es diu una execució per substitució, però clar... Formal ja l'ha fet. Ja l'ha fet, llavors et diu, mira, l'empresa, l'Ajuntament, una reforestació... Bueno, és que a part que els principis del dret ambiental, el principal és el de prevenció, o sigui, prevenint el dany. Clar, llavors hi ha les mesures compensatòries, però clar, és bastant contradictori, una compensatòria és, ja t'estic dient d'un inici que faré un dany ambiental. Després ja ho compensaré una altra cosa, ja ho repararé, però clar, aquí el principal, o sigui, el que volem és prevenir, per tant, hem de prevenir el dany, o sigui, impedir que es cometi aquest dany. Una pregunta, en aquest projecte es va fer un estudi d'impacte ambiental o no calia... Entenc que si hi ha una zona on hi havia espècies amenaçades o protegides és obligatori fer un estudi d'impacte ambiental. El problema, com ha dit aquí el Francesc, és que és sòl urbà, no? És el principal problema, és la classificació, que és un sòl urbà. Llavors l'estudi ja no és... Un sòl urbà és... No és preceptiu, no cal. Llavors, igual que també al·leguen que encara que l'òrgan ambiental digués que allò informés desfavorablement... No és vinculant. Que l'Ajuntament té competència i que per tant... Llavors, bueno, és que és complicat realment aquest tema, sembla com molt... Aquest tema és molt complicat i a més a més... Ara tot està pendent de moltes coses, però ara hem fet l'Ajuntament, ha apel·lat la interlocutòria de la jutgessa al Tribunal Superior de Justícia. I ara això és bastant decisiu, perquè si el Tribunal Superior de Justícia desestima la cautelar, doncs... bueno... Ja està. L'endemà tindrem els afers. L'endemà estaran tallant els afers com a bojos. I que el Tribunal Superior de Justícia aquest, no sé què dir-te. Encara podrem aguantar una mica perquè hi havia un condicionant que era que només impedir els períodes reproductius dels animals. Ara podré parar una mica. No, perquè s'han de fer, suposo, teòricament perquè funcionen els trasplantaments s'han de fer l'hivern, no? I l'hivern ja està passant. I esperem que aguantin 2 o 3 mesos més, amb el qual potser s'esperen, perquè si no funcionen els trasplantaments dels roures i tot això, però si desestimen la cautelar, si acorden que es tira enrere la cautelar, bueno, no siguem negatius, perquè aquests tribunals no sé com... La sensibilitat ambiental no en tenen gaire. El principal problema és que la població en general tampoc és que... No vull dir que hi hagi d'anar tothom en contra, però una part més significativa de la gent que hi ha defensant el medi ambient, si fos, potser també faria més pressió. Bueno, és que en aquest cas el que és realment molt greu és que l'Ajuntament ha ajudat a enfrontar els ecologistes amb els pares de l'escola. Clar. O sigui, això és molt greu, l'Ajuntament... Els de l'ADENC esteu sortint molt parats amb això. Sí, tots aquests dels pares d'alumnes de la Mirada estan... Un va dir que faria foc al bosc. No tenia una escola. Un va dir que faria... No, és que aquí també... Un dia aquest bosc apareixerà cremat, això ho va dir un pare de l'escola. La Lourdes de Sos Volpolleres els amenaça va dir una i tot. cosa molt important i és que se'ls vol educar en un ambient natural i del bosc i de conservació. I dic, bueno, però i com els expliques als nens que has talat no sé quants arbres per fer l'escola? Vull dir, molt bé, eduques en la natura i eduques en... Molt bé, però llavors, i què? Com hem construït l'escola? Sí. És una mica... Bueno,
també en aquestes lluites ecologistes molts cops hi ha com les grans empreses a darrere, no? Com que és molt fàcil enfrontar d'això, però quan hi ha un conflicte més social, com en el cas d'una escola, és com que estàs enfrontant directament, no? Ecologistes d'educació... Però clar, aquí, en comptes de que els pares de l'escola vegin, o sigui, ells diuen que aquí el gran culpable és Avenc per haver aturat tot plegat, però realment, o sigui, el problema principal és que l'Ajuntament no ha fet bé les coses des d'un inici. Si és que des d'un inici hagués fet un estudi d'alternatives i ho hagués fet tot bé des d'un principi, no estaríem amb aquest problema. Per tant, aquí el problema no és Avenc, el problema és l'Ajuntament. Però bueno, aquí els enfrontats són els ciutadans. O perquè miren pel que es veurà. Una escola al bosc, que bonic, som naturals i després... Sí, no? Si el president de l'AFANA va dir que era una persona superecologista. Sí, clar, la més ecologista. Mentre que li va ser la més ecologista. Bueno, espera, és que hi havia un noi allà que exclamava fa molta estona. Jo volia preguntar per l'Agència de la Natura, que va ser tan polèmica el 2020, em sembla, quan es va aprovar això. De quina forma hauria d'organitzar o recollir o millorar tot el tema? Hi ha una llei de l'Agència de la Natura de Catalunya que s'ha creat fa poc, es va crear l'agència, no? Que fa un any o dos, però encara estan creant l'organigrama i, escolta, no sé quantes comissions, no sé quanta gent per allà per tot arreu, de moment estan... Jo no sé què farà l'agència aquesta, però també han creat el Conservatori del Litoral de Catalunya, van creant organismes, però bueno, ja veurem la funció que fan. Perquè aquí, l'organigrama de l'agència aquest és unes comissions amb 20 persones representant, una altra amb 30, bueno, no sé, que tot depèn del pressupost que tinguin i la voluntat que tinguin, no? Perquè, clar... Si tenen organigrames tan grans, es gasten el pressupost amb els... Bueno, només amb això. Sí, no sé, jo no... Bueno, no sé, jo no estic gaire esperançat amb aquesta agència. Portant són els fets, no? Doncs tenim l'agència i el Conservatori del Litoral, si el Conservatori del Litoral no compra ni una hectàrea de litoral a la costa, poca cosa queda per comprar, ja està tot arrasat, no? Però bueno, si no compra res, si tens un conservatori, si totes les despeses van pel manteniment del personal del conservatori o de l'agència i no fan res, bueno, és que jo a vegades tinc tendències negatives. Però no... I respecte al quart cinturó, es coneix si s'ha fet l'informe ambiental? Aquest tema únicament... Bueno, s'ha de fer segur, no? Perquè s'ha de fer tot, perquè s'ha de fer tot, simplement... La dia que es devia fer està tot caducat. Ha sigut una decisió política pels pressupostos, però no, crec, vaja, no hi ha res de res. És que la Generalitat crec que aquí no ha de fer res, ho ha de fer tot l'Estat, això. Per tant, no podran executar fins que això no hi sigui. No, clar, això... O sigui, només... O sigui, ara ja està tota la polèmica perquè s'ha contemplat en els pressupostos. És a dir, hi ha una partida pressupostària destinada a això, però de moment no hi ha res. Bueno, doncs que la Generalitat no... Competència estatal. Tot. La Generalitat només té competència amb els casinos aquests de Tarragona, jo crec, Sí. Això sí. Bueno, doncs que vagin passant, no? Bueno, home... No vull dir que trigarà. No, però bueno, ja podem començar a queixar-nos, no? Mentrestant. Tenim temps per anar-nos queixant. Exacte. Jo volia comentar una cosa respecte a tot el tema aquest de normatives i de contenciosos i tal, que hi ha l'adreçant qualsevol dia com aquesta si no tens una previsió d'ingressos. Sí. I en aquest sentit, com a DEC portem diverses experiències en crowdfunding, és a dir, amb finançament participatiu, i la veritat és que és espectacular, és a dir, hi ha molta gent en contra, hi ha molta gent que està vinculada des de 5 en 5 euros a gent que té empreses i té beneficis i diu no vull sortir lloc però té aquí diners perquè això no vull, no? És a dir, que realment la crida necessito recursos perquè aquest tema és important i explicar-ho bé et permet portar a terme. És que, clar, si els advocats no cobren no es pot fer. Aquest és el problema. No és de qualitat, no. Bueno, però no la justícia gratuïta, sí, bueno, però jo no no, no s'hi pot anar a la justícia gratuïta. Necessites algú que sàpiga les intríngulis com vosaltres o com altra gent que treballa bé. I encara hi ha hagut una millora perquè fins fa poc, a més del hàndicap de pagar els advocats, si es perdia, és molt fàcil perdre això, a sobre t'inclouen les costes. Ara això ha millorat perquè ara ja, amb la llei aquest 27/2006, hi ha una interlocutòria del Suprem que no t'imposen costes però zero, amb la qual això ho hem aturat, perquè això ja era sagnant, o sigui, tu pagues l'advocat i a més les costes
que hagués de pagar a la Generalitat, a l'Ajuntament i a la constructora. És que ja no t'hi poses. Ja no, per això ja... Una pregunta, a veure si m'explico. Fins a quin punt els seguiments de fauna poden ser determinants perquè hi hagi en aquest cas com l'escola que puguin determinar que s'aturi? Jo entenc que són molt bàsics i que pot ser una forma molt vàlida, no? Però quan arribes després a això que deies, a altres esferes sembla com si hi ha una boira aquí que entre jutges, empresaris, població general, que no li dona la importància com les lleis les han d'aplicar. Home, si és una espècie de fauna en perill d'extinció aquí, jo crec que seria molt rellevant. El que passa que, clar, jo no l'he trobada. Però això ha succeït en molts casos. Allà protegida, per exemple, les orenetes estan protegides, no? Exactament. Però llavors fan un edifici nou, esperen que se'n vagi l'època de cria i la fan. Ja està. Clar. Però clar, si és un hàbitat allà... Els nius d'orenetes també estan protegits i tu no pots destruir-los. No, però llavors què fan? Si no et veuen... Quan no hi són... Sí, no, si és una espècie en perill d'extinció seria determinant aquí, però és que no... Clar, tampoc és... Però llavors s'atures sí o sí, si hi ha una espècie de... Bueno, no, si ho acorda els jutjats. Exactament, és el que dic, hi ha aquesta mena de boira que... I no són gaires, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya no és gaire sensible en temes ambientals. Per això ho deia. No és gaire sensible a res. Si es guanya ja una cosa és per temes formals. Falta un document, coses d'aquestes. Deficiències. Deficiències. Generalment, si es guanya és per alguna cosa d'aquestes. Bueno, hem de ser optimistes. Algun dia canviarà tot això. Esperem el millor que puguem.